relació entre pobresa i formació de les persones és alta. Una relació difícil de trencar si no s'introdueixen canvis en el repartiment de la riquesa i l'accés als recursos a tot el conjunt de la societat. Els efectes de la Covid-19 que estem vivint encara agreugen, augmenten i provoquen més situacions de pobresa i de pèrdua dels drets fonamentals. Hi ha nombroses dades i experiències d'entitats i professionals que corroboren aquesta relació. El nivell d'estudis, l'ocupació laboral i el nivell de renda no solament no permeten sortir del cercle de la pobresa, sinó que contribueixen a la transmissió intergeneracional de la pobresa. Per tant, la formació permanent i la formació de qualitat és un dret que ha de possibilitar les persones a la millora de les seves habilitats específiques per avançar tant professionalment com humanament. S'han d'establir polítiques públiques compromeses amb la societat i especialment amb els sectors més vulnerabilitzats. Polítiques públiques integrals, equitatives i compensatòries de les desigualtats que permetin realment sortir a les persones del cercle de la pobresa. Mesures fiscals, redistribució de la riquesa, més justa i solidària, i també suport a les entitats i els professionals que treballen en aquest sector. Voldria destacar alguns aspectes pedagògics d'aquesta formació. Primer, la personalització, que hi ha una adaptació personal de coneixements, un disseny d'un recorregut professional i un apoderament de la persona. Segon, la interdisciplinaritat, que es tradueix en la coordinació i la col·laboració amb altres serveis i professionals. I tercer, l'articulació social, és a dir, disposar d'una xarxa de recursos efectius.